Llegim. Permagel, d'Eva Baltasar. Llenguatge descarnat, directe, irònicament agre, però alhora carregat de poesia. Eva Baltasar crea una història feta d'imatges plenes de sensacions aborronadores. Un raig de prosa quasi poètica que difícilment et deixarà indiferent. Com diu la contraportada, hi ha el dubte que obris el llibre, lector, però cap ni un que t'aguantaràs el respir fins al final si el comences. El viatge és massa vell. La vida s'obstina a negar la mort a la protagonista, que amb una veu potent i crua ens narra la seva pròpia introspecció sense remordiments, sense filtres, sense mitges tintes, sense pèls en la llengua. Una lluita aferrissada, un pols, que quan crida vida la porta a gojar fins a l'extrem els plaers vitals i quan crida mort l'enfronta a l'absurd i a la incertesa. L'estretor que l'ofega l'obliga a construir una cuirassa al seu voltant, una armadura contra les emocions, contra les pors i contra els dubtes que l'envaïxen. Revestir-se, protegir-se amb una capa de permagel. T'animes a llegir la novel·la? Avant! La pots trobar ací. Llegim.